Quan digueu, sí? Bé, bona tarda, gràcies per venir una vegada més en aquesta convocatòria. Inicialment la idea era convocar per explicar una mica la situació actual del club, perquè bé, arriben inputs de que hi ha molt silenci i que no es comunica prou. Doncs bé, una mica començaré per aquí, per explicar en quina situació es troba actualment el club a nivell judicial i institucional. I la segona part de la compareixença em centraré una mica amb la polèmica al voltant del compliment del conveni amb l'Atlètic Lleida per l'ús del camp d'esports. En relació a la situació institucional i judicial del club, bé, doncs, estem igual ara que fa un mes o que fa 2 mesos. Sabeu que el club doncs, està en situació concursal, sota la tutela d'un administrador concursal en relació a les qüestions econòmiques. En aquest moment podem dir que pràcticament el 98% de les despeses previstes per a aquesta temporada ja les tenim cobertes. Això ha sigut gràcies a la resposta de l'afició en quant a abonaments. Estem al voltant dels 2.700, no? Crec que eren 2.800 ja. Estem voltant aquesta xifra, per tant, molt propera al tope que ens havíem marcat com a mínim per poder cobrir el pressupost, i així està sent, gràcies a la resposta de la gent. Ha suposat una font d'ingressos important pel club, que aquest any, gràcies a la situació concursal, no se'n van ni a Hisenda ni a Seguretat Social, sinó que reverteixen al propi club i serveixen per atendre el dia a dia del club. A més, això també passa amb els patrocinis. També hi ha hagut una resposta bona, positiva, dels patrocinadors que ja teníem, i això ens permet també obtenir aquesta font d'ingressos i tenir aquesta tranquil·litat. També a nivell de taquilles, gràcies als partits solidaris que es van jugar aquí, Europa, Andorra, Sant Andreu, doncs això també ha sigut una font d'ingressos important aquest principi de temporada. També a nivell de gestió de les barres del bar del camp d'esports, doncs també és una font d'ingressos cada 15 dies, que no és molt elevada, però també ajuda pel manteniment del dia a dia. I així com coses que s'havien de cobrar de la temporada passada que no es podien cobrar, doncs s'han anat cobrant. Encara en tenim pendents per cobrar. També cobrarem les ajudes del programa Futuro de la Federació Espanyola, i per tant, a dia d'avui el 98% de les despeses previstes del pressupost el tenim cobert. En aquest sentit, doncs, tranquil·litat. Els jugadors estan cobrant al dia, els tècnics també, el personal, només en aquest cas és l'Elsa, però està cobrant al dia, i per tant, doncs, com dic, en aquest sentit, tranquil·litat absoluta. S'està treballant, com sabeu, en un pla de viabilitat i en un pla de pagaments. Vam dir que el pla de viabilitat nosaltres el tenim llest i està preparat. És un pla de viabilitat que preveu una projecció econòmica del club a 5 anys vista, i va això en paral·lel amb la proposta de pla de pagaments i els convenis singulars que estem negociant amb Hisenda i Seguretat Social. En aquests moments seguim en aquesta fase de negociació. S'ha presentat formalment aquest pla de pagaments tant a la Seguretat Social com a Hisenda, i estem a l'espera que es doni l'okei o que ens facin les apreciacions que tant Hisenda com Seguretat Social considerin pertinents per seguir treballant en la línia de poder tancar aquest conveni singular amb les dues administracions. Un cop tinguem tancat això, es tancarà el conveni o l'acord amb la resta de creditors que també tenen crèdits pendents per cobrar del club, i és quan es presentarà al jutjat, en els terminis que corresponguin, que ens marqui el jutge. Es presentarà aquest pla de viabilitat amb el pla de pagaments per tal que sigui degudament aprovat per la via judicial. Creiem que si l'arribem a presentar és perquè ja tindrem la garantia que l'acord amb Hisenda de Seguretat Social estarà tancat, i per tant no hi haurà problemes o no hi haurà cap inconvenient que aquest pla de viabilitat i pla de pagaments serà aprovat judicialment. Això és a futur, no dic que sigui ara ni que això sigui una certesa. Això a dia d'avui no és una certesa. A dia d'avui estem treballant per que tant Hisenda com Seguretat Social acceptin aquesta proposta de pla de pagaments que nosaltres hem presentat i que hem presentat
un cop s'ha treballat amb Hisenda de Seguretat Social. És a dir, no és una proposta que el club fa i esperem que Hisenda i Seguretat Social diguin que sí o que no. És a dir, quan s'ha presentat, i ho vam presentar formalment la setmana passada, a partir del moment en què nosaltres ho presentem és perquè prèviament ja hi ha hagut cert consens amb aquest pla de pagaments. Per tant, nosaltres esperem que sigui aprovat definitivament per les dues administracions públiques. En aquest sentit, som optimistes amb això. No vull pecar d'excés d'optimisme, ja vaig pecar al seu moment, insisteixo i ho diré cada vegada. No vol dir que tinguem garantit res, no vol dir... No, seguim amb la mateixa incertesa que seguíem fa un mes o fa 2 mesos. Però sí que volíem traslladar que s'està treballant en aquesta línia, que no es comunique perquè no es pot comunicar res. Jo no us puc dir ara quins són els termes de la proposta que s'ha presentat de pla de pagaments, ni quins són els termes del pla de viabilitat. Això ja arribarà al moment en què ho farem públic i ho presentarem. Esperem que sigui més aviat que tard, però estem treballant en això. Aquí vull fer una crida a la gent que tingui tranquil·litat, que centrem-nos, i la gent ha d'estar centrada en l'aspecte esportiu. L'aspecte institucional ja l'estem treballant. L'estem treballant molt. Massa, però l'estem treballant molt i en aquest sentit, tranquil·litat. Quan arribarà el moment ja s'anunciarà el que s'hagi d'anunciar. Vull fer una crida a que la gent doni suport a l'equip a nivell esportiu, perquè és important també que a nivell esportiu hi hagi una resposta. No m'agrada llegir i sentir comentaris de que els jugadors arrosseguen l'escut pels camps de tercera red, no m'agrada sentir comentaris, me fan mal perquè no sé, jo tinc una tarannà, però quan sento a determinades persones en determinats llocs o llegeixo que per fer això era millor desaparèixer a 30 de juny, ostres, a mi això em sap molt greu. Ja ho vaig dir, ho vam dir al seu moment, som el Lleida, som un club històric, representem un territori gran, un territori potent. De veritat hem de deixar morir el club? Perquè han perdut 5 partits, no ho sé, és que ni ho sé, els partits que han perdut. No val la pena, de veritat no val la pena, perquè si aquest és el sentit majoritari de la gent, tanquem la porta. Però jo crec que val la pena, no ho sé, és la visió que tenim nosaltres, la visió que tenim des de principis de juliol, quan sorgeix la possibilitat de seguir vius. I jo crec que sí que val la pena. S'han perdut partits, però, ostres, la institució està per damunt dels jugadors, dels entrenadors, dels advocats, dels directius. Jo crec que val la pena lluitar per això, no ho sé. Aleshores, jo vull fer una crida que la gent no es desanimi. És una temporada, ja ho vam dir, és i serà una temporada molt dura, molt difícil, molt complicada a tots els nivells, també a nivell esportiu. O és que algú es pensava que estaríem en zona de play-off o d'ascens directe aquesta temporada. Jo crec que vam ser molt clars i vam dir quin era l'objectiu aquesta temporada. Doncs, ostres, anem a ajudar l'equip a tirar endavant, perquè el Russi va fer un tuit que és molt directe, no? Ens deixarem els collons aquí, i és veritat que ho fan, perquè tots els jugadors que estan aquest any en aquesta plantilla tenen la sang blava, més que mai. I perdre no agrada a ningú, però aquesta temporada menys encara, pel que representen, saben el que representen i el que és jugar al camp d'esports i el que és portar l'escut del Lleida. Per tant, insisteixo, vull fer una crida a la gent a donar suport a l'equip. Aquest diumenge tenim un partit important a casa. A partir d'ara tots els partits són importants, però ara ens necessiten més que mai. Deixem-nos estar, les qüestions institucionals ja les treballem. Que ningú tingui por, no tinguem por del que passarà d'aquí un mes o d'aquí un mes i mig o d'aquí 2, no ho sabem. No ho sabem. Podem sortir ara al carrer i podem tenir un accident. Ningú sap el que passarà demà. Però el que sí que sabem és que el club ha de seguir i la gent ha de donar suport a l'equip. Insisteixo, vull fer una crida a que la gent estigui amb l'equip, passi el que passi, perquè no arrosseguen l'escut pels camps, no l'arrosseguen. Tenen més sentiment que molta gent, segurament, que es mira els partits, que escolta el partit per la ràdio o que llegeix tuits des del sofà. Per tant, una mica de respecte per a aquesta plantilla, una mica de respecte per a aquests tècnics, per l'estaf, per tots, perquè s'hi deixen la pell. Us ho asseguro que s'hi deixen la pell.
i ho faran, i ho seguiran fent fins al final. I l'objectiu l'assolirem. Però hem d'anar a una, no siguem tribuneros. Anem a donar suport a l'equip fins al final. Val? Aquesta és una mica la situació a nivell institucional. Si em permeteu, doncs, passo a la segona part, potser no tan agradable, i que no m'agradaria estar aquí donant explicacions d'això. En cap moment tampoc hi ha hagut intenció de fer públic els draps bruts. Avui s'ha fet una roda de premsa des de l'altra banda del riu on s'interpel·la el club de forma pública. D'acord, si ho hem de fer de forma pública, doncs ho farem de forma pública, però això que interpel·len de forma pública també es podia haver fet de forma privada i no s'ha volgut fer. Quina és la situació en relació al conveni de l'ús del camp d'esports amb l'Atlètic Lleida? Com sabeu, el dia 31 de juliol se firma un conveni, s'arriba a un acord amb l'Atlètic Lleida per tal que l'Atlètic Lleida pugui jugar i entrenar al camp d'esports. A la vegada, per a que pugui utilitzar algunes dependències del camp d'esports acordades amb els representants de l'Atlètic Lleida perquè puguin fer la seva campanya d'abonaments aquí, puguin tenir el seu lloc on sentir-se a gust per poder treballar. El camp d'esports és el que és. No hi ha despatxos directius grans, no hi ha espais grans, no tenim goteres a molts llocs, hi ha llocs que hi ha escarbats, és el camp d'esports. Aleshores, quan van venir aquí van tenir una sorpresa amb el que hi havia. No sé, benvinguts al camp d'esports, és el que hi ha. No hem tingut col·laboració els últims anys per part de ningú per fer un millor manteniment del que s'estava fent. Bé, en qualsevol cas, això és anecdòtic, s'arriba a aquest acord i entre aquests acords hi ha el compromís i l'obligació de l'Atlètic Lleida de fer el manteniment i neteja tant del camp d'esports com del camp annex. Quan se parla amb ells i se'ls diu quin és el cost, en cap moment s'ha enganyat, se'ls diu quin és el cost de fer el manteniment del camp d'esports i del camp annex, se'ls diu exactament el que ha suposat aquest cost pel Lleida Club de Futbol durant els últims anys, d'acord? I ho accepten. Quan arriba el moment de negociar o de parlar amb l'empresa que fa el manteniment del camp d'esports, com sabeu, és camp d'esports i annex, és Royal Verd, comencen les rebaixes, d'acord? I consideren que aquest pressupost o aquesta feina de Royal Verd és excessivament cara i accedeixen ells o proposen, i nosaltres com a Lleida Club de Futbol ho acceptem perquè entenem que al final si és una despesa que han d'assumir ells, doncs el més correcte, el més adequat, el més coherent és que siguin ells els que diguin quina quantitat han de pagar i assumeixen el compromís de abonar les factures que presenti Royal Verd pel manteniment del camp d'esports, de la gespa del camp d'esports, i en relació a l'annex assumeixen el compromís de fer-ho amb els seus propis mitjans i personal. El Lleida ho accepta, no hi ha problema. Entenem que hi ha d'haver una relació de confiança i que això serà així. Quan veuen quin és l'estat de l'annex, veuen que, clar, s'hi ha de fer una actuació important. I efectivament parlem, ho ha dit avui el Xavier Bartolo, diem, escolta, l'annex ha de fer una actuació important, una despesa important, i jo mateix els dic, no cal gastar-nos, no cal que us gasteu ara 30 o 40.000 euros, que és aproximadament el que valdria per fer una actuació bona a l'annex, n'hi ha prou amb regar, segar, marcar les línies i ara que ven els freds, jo no sóc jardiner, però els 2 últims anys ve el que feia Royal Verd, sé que ara, finals d'octubre, principis de novembre, es punxa i es fa una mica de resembra perquè la gespa quedi una mica més homogènia i hi hagi una mica de tractament. No és una gran actuació, és un manteniment. Jo entenc que el manteniment no és només tallar, marcar i regar. Això se'ls explica. Diuen, escolta, d'acord, endavant, això ho podem fer nosaltres amb els nostres propis mitjans, endavant. Des de l'1 d'agost no han posat els peus a l'annex.
això no és mentida, que vingui el senyor Xavier Bartolo i em digui que sí, que han posat els peus a l'annex. Perquè on s'excusen, quan nosaltres els fem un primer requeriment, perquè hi ha aquest incompliment de manteniment de l'annex, s'excusen en que, és que clar, ja ho fa l'AEM. L'AEM, efectivament, com que des de l'1 d'agost l'Atlètic Lleida, malgrat tenir el compromís de fer el manteniment de l'annex, no ho fa, l'AEM el que fa és agafar el seu jardiner, un jardiner de la seva confiança, i talla la gespa. Només això. Però l'Atlètic Lleida no fa res. I el compromís és que ho faci l'Atlètic Lleida amb els seus propis mitjans. I se'l requereix perquè presenti un pla de manteniment de l'annex. I la resposta és aquesta. Com que ja ho fa l'AEM, ens hem coordinat amb l'AEM, doncs amb això és suficient. Aquí és quan un servidor se sent enganyat. I el dia 6 d'octubre es manté una reunió aquí al Camp d'Esports amb responsables de l'Atlètic Lleida i així se'ls hi trasllada. Perquè, clar, si ells consideren que el manteniment és que el jardiner de l'AEM talli la gespa, doncs jo considero que això no és un manteniment. I bueno, entrem en la línia de la interpretació del conveni. Bé, només cal que vosaltres mireu com està l'annex i valoreu si s'està fent un manteniment o no. És tan senzill com anar-ho a veure, d'acord? I hi ha aquest primer requeriment. Paral·lelament amb això, també a finals d'agost, principis de setembre, contacta amb mi el senyor Ramon Folguera i proposa que l'escola de valors que ells fins ara feien al Farrús, o que, bueno, no sé exactament en els termes en el que consistia aquest programa, proposen de fer-lo aquí al Camp d'Esports. Donat el contingut social que això té, jo li manifesto els meus recels personalment, a nivell personal, la meva opinió, jo crec que això no toca, i li trasllado amb ell com li he traslladat també als directius de l'Atlètic Lleida. Ells venen aquí i pensen que això és casa seva. I hi ha un error de concepte, perquè el primer que fan quan publiciten el conveni és New Our Home, això serà el nostre domicili a tots els efectes, i aquí és on tenim la primera enganxada. Torno una mica enrere, perdoneu que vagi una mica d'un costat a l'altre, però ho vaig lligant. Perquè jo els dic en aquell moment, escolteu, això no és your home, és our home. Aleshores, vosaltres esteu aquí, us deixem estar aquí, demà tindrem una convivència tranquil·la i sana, però si heu de fer qualsevol cosa, ens ho heu de comunicar. Bueno, el problema que tenen aquesta gent és que potser estan massa acostumats a fer el que volen i no accepten ni estan acostumats a que algú els hi pugui dir que no poden fer el que volen. Perquè això, el Camp d'Esports, a dia d'avui, i mentre no hi hagi una resolució judicial ferma o un altre conveni amb l'Ajuntament, del tipus que sigui, això és casa del Lleida Club de Futbol. Amb uns acords perquè l'AEM i l'Atlètic Lleida el puguin utilitzar. Però, com diu el conveni, la preferència i la capacitat de decisió sobre el que es faci al Camp d'Esports és del Lleida. Dit això, i amb bon criteri, no s'equivoca el senyor Ramon Folguera, no s'equivoca, no s'ha de disculpar. Ramon, no et disculpis, vas fer el que crec jo que és correcte. Me truque, escolta, volem fer això, què et sembla? Jo li dic, mira, jo no ho veig. Heu d'entrar al Camp d'Esports més a poc, perquè el Camp d'Esports va vinculat històricament, de fa més de 80 anys, amb la Unió Esportiva Lleida, amb el Lleida Esportiu, amb el Lleida Club de Futbol, amb el Lleida. Per tant, el que vosaltres vulgueu fer al Camp d'Esports s'ha d'anar amb cura, com s'explica, què es fa, i per tant jo no ho veig. Però, com que és una qüestió molt social, i per això tenim un Consell Social, ho consultem al Consell Social, consulto. I el Consell Social manté la mateixa visió que mantinc jo en aquest sentit. I se li trasllada al senyor Ramon Folguera, mira Ramon, no pot ser, no ho veiem, no ho creiem. No creiem que sigui aquesta temporada el moment adequat per fer una actuació així. Perquè el que es planteja no és una escola de valors, de l'esport, de la ciutat, tot ho vinculem a la ciutat. Ells, com a bons lleidatans que són, tot ho vinculen a la ciutat. No se'ns planteja així. Se'ns planteja com una activitat de l'Atlètic Lleida que es fa al Camp d'Esports.
La sorpresa és quan veig una publicació de 1 a 1 on s'anuncia a bombo i plateret l'escola de valors. I, home, potser hagués estat bé, no ho sé, potser és que jo sóc molt protocolari a vegades, potser hagués estat bé una trucada abans, o un missatge, o un correu electrònic, és igual, al club, dient, ei, que sapigueu que anunciarem això. No ho fan. Per què no ho fan? Perquè ja els havíem dit que no. I aquí és on el burofax, que els envio jo com a advocat del club, els dic que han actuat amb mala fe. Aquesta és la mala fe. No, l'escola de valors no és una actuació de mala fe. No tergiversem les coses. El que és una actuació de mala fe és, havent-los dit que això no veiem convenient que es fes al camp d'esports, sense consultar ho anuncien. I torno al mateix. Estan molt acostumats a fer el que volen, quan volen i on volen. Aquí no. El camp d'esports, agradi o no agradi, és del Lleida. Per què l'AEM ho té tan clar, això, i ells no? És molt fàcil d'entendre, El camp d'esports és del Lleida. Hi ha una pancarta molt gran al Gol Nord que ho diu. Agradi o no agradi. Si desapareixem, facin el que vulguin. Com si el volen tirar a terra, com ha dit el Ramon Folguera. Ja s'espavilaran, ja donaran explicacions en què hagin de donar. Però mentrestant, camp d'esports és Lleida Club de Futbol. I si s'ha de fer una actuació, com va fer el Ramon, se consulte. El que no pot ser és anar per darrere i dir, faig el que vull. Quan jo demano explicacions al Ramon Folguera, la filosofia, que clar, que els nens, que home, que això és una actuació pels nens, si em sembla genial, però quina és la visió que tenim nosaltres d'aquesta actuació amb nens al camp d'esports? Què pretén l'Atlètic Lleida? Suplantar el Lleida, substituir el Lleida. Fer veure a la gent que ells són el Lleida, que ells són Lleida. Són bons lleidatans, ja ho sabem. Per què se'ls diu que no? Se'ls diu que no precisament per això. Perquè és una activitat que organitza l'Atlètic Lleida, organitzada per l'Atlètic Lleida, amb jugadors de l'Atlètic Lleida, amb personal de l'Atlètic Lleida, al camp d'esports, per fer veure als nens que el camp d'esports és de l'Atlètic Lleida. I que quan vindran al camp d'esports, vindran a veure l'Atlètic Lleida. Juguen amb aquesta confusió. I volen jugar amb aquesta confusió. I per això, jo, personalment, li dic al Ramon Folguera, Ramon, no ho veig, i veig que hi ha mala fe en la vostra actuació perquè heu anat per darrere, i el que preteneu, no per aquest fet de l'escola de valors, sinó per trucar a la premsa o trucar a la federació i que als rètols dels partits no hi fiqui Atlètic Lleida, hi fiqui Lleida. Aleshores, nosaltres veiem que hi ha una clara intenció de suplantar el Lleida. I això no ho volem. I no volem que s'utilitzi als nens per suplantar el Lleida. I aquest és el motiu pel qual se'ls fa el requeriment, se'ls diu que actuen amb mala fe, no per fer l'escola de valors, que em sembla una iniciativa genial, per com ho fan. Vostè ve a casa meva i si vol fer un sopar, potser li hauré d'autoritzar. Si aquí, insisteixo, hi afegim que hi ha una clara voluntat de l'Atlètic Lleida per suplantar Lleida i confondre a la gent com ho feien quan venien la gent a abonar-se, sobretot gent gran, doncs és per aquest motiu que se'ls diu que no. No tenim res, evidentment, contra les escoles. Els meus fills fan primària. No tinc res que vinguin aquí les escoles, si ho han fet nosaltres també, els últims anys. Per desgràcia, aquest any no tenim material per fer-ho. Ojalà ho poguéssim fer, però ho hem estat fent nosaltres aquí. Hem anat a les escoles l'any passat venien aquí. Però clar que no tenim res en contra. El que no volem és que s'actuï
a esquenes nostres, de darrere, per intentar, això que dic, suplantar. D'acord? Aleshores, jo no faig cap crida pública. Si ells volen presentar un projecte o volen fer qualsevol actuació al camp d'esports, saben que el meu telèfon està obert sempre, com està obert a tots vosaltres i a tothom. Podem parlar de tot, podem discutir-nos, podem fer el que vulguem, però parlem, no cal. Ramon, la crida pública tens el meu telèfon, pots contestar al meu últim WhatsApp. És així de senzill. Si volen parlar de qualsevol cosa, en podem parlar. No és una qüestió de modificar el conveni o no modificar-lo. El conveni ja hi és, ja està signat, és ferm, tots estem d'acord i ens va bé a tots aquest conveni. Si es vol fer qualsevol cosa, si vols venir a sopar a casa meva, demanen permís i anem a veure quin menú fem. Però no vinguis tu ja amb les pizzas i t'assentes al sofà i a mirar la tele. I aquest és l'error de concepte que ells tenen. Per això se'ls vete aquesta activitat, perquè ni s'ha explicat i creiem que hi ha una clara intencionalitat per darrere. Crec que no em deixo res més. Si voleu fer alguna pregunta, estic a la vostra disposició. Vinga, va, l'ataque. Per final, si et sembla que és el més recent. Marc, parlava també al matí el Xavi Bartol voltant d'un programa amb un esclau, amb uns panys. Sí, m'ho he deixat, tens raó. És el tercer punt. El tercer punt del meu requeriment, o el segon, no ho sé. Quan signem el conveni, a la setmana, els 2 o 3 dies, venen aquí representants de l'Atlètic Lleida i se'ls ofereix 3 dependències on ells podrien estar i treballar, si ho volien. Una és el quartet de baix a l'entrar per no barrejar els abonaments, ells poguessin fer la seva campanya d'abonaments a baix i nosaltres a dalt. Va ser un error, aquí me vaig equivocar jo, perquè ells van aprofitar això per fer coses una mica estranyes, però bueno, se'ls va oferir aquell. I a més, aquí dalt, a les oficines se'ls va oferir 2 despatxos. 2 despatxos, un dels quals l'any passat hi havia el nostre coordinador de futbol 11, que ha estat tota la vida obert, jo, almenys des de que, no sé, el Sam corregiràs, però des de que jo estic més per aquí al camp d'esports, sempre l'he vist obert. I un magatzem, un altre quartet que hi ha al costat, que és un magatzem on hi ha trastos vells i altre material que és de Lleida. I s'acorda, mireu, aquests seran els vostres, ostres, doncs ja ens va bé, és el camp d'esports, no tenim aquí despatxos com el Camp Nou o el Bernabéu, però bueno, escolta, per treballar ja ens està bé, tots contents, tots satisfets. Se'ls diu també que hi ha la sala de juntes, que és comuna tant per l'AM com per nosaltres, com per ells, cap problema. La sorpresa és quan ens trobem els 2 quartets tancats, perquè el que acordem és, abans de que us poseu vosaltres a dintre, retirem nosaltres el que hi ha. Hi ha documentació de la Unió Esportiva Lleida allí. Anem-ho a retirar, hi ha fotografies del Gómez Vidal, anem-ho a retirar i llavors us col·loqueu vosaltres. Sin comerlo ni beberlo, un dia arribem aquí i ens trobem les 2 portes tancades. Bueno, no sé, Xavi Bartolo, això és mentida? No sé, les portes estaven tancades, avui ens han donat clau, avui. Les portes estaven tancades. Així se'ls va dir a la reunió del 6 d'octubre, es van fer els sorpresos. Potser sí, no ho sabien, però algú va canviar els panys. Està clar que nosaltres no. Aquelles portes sempre han estat obertes, excepte les últimes setmanes, que algú les ha tancat havent-hi coses nostres a dintre. De la porta, allí on fan els abonaments, han canviat el pany. Nosaltres no hem dit res, perquè allí hi ha només material seu. Nosaltres vam treure el que hi havia nostre i van posar el seu. I ningú els ha dit res. El problema torna a lo mateix. Si jo tinc una habitació a casa meva que hi guardo la roba d'hivern, no vinguis tu i me la canvis quan encara no hi tret la roba d'hivern. Aleshores, tornem al mateix. Estan massa acostumats a fer el que volen, quan volen i on volen, i amb qui volen. I aquí no. Potser el problema sóc jo, potser sí, que sóc molt tossut, o no ho sé, o que sóc estrany, però, ostres, és que és un despatxet que hi ha coses nostres, ja les traurem. Les traurem a poc, no ens vulgueu fer córrer perquè som 2 persones,
Llavors, ja ho anirem traient, com a mínim que tinguem accés. Si teniu més pressa ja anirem més ràpid, ja vindrem a les nits o els caps de setmana que no juguem, ja vindrem a fer neteja, però no? Aleshores, la polèmica amb els panys és això, ni més ni menys. Al voltant d'aquesta relació de convivència al camp d'esports, Marc, estem a finals d'octubre, la temporada és llarga. Molt. No sé si aquesta convivència està més tensa que calmada, és una calma tensa, és sostenible, falta diàleg. Jo crec que són els, ho diré en castellà perquè en català no em ve, són els roces propis de la convivència. No has rentat els plats, t'has deixat la tapa del lavabo aixecada, doncs estem amb aquestes coses. Són tonteries, però afecten a la convivència. I a vegades potser es magnifiquen, però a mi em permetreu, jo no els hi deixaré passar. Perquè, insisteixo, que estan tan acostumats a fer el que volen, quan volen, amb qui volen i on volen, a vegades has de marcar una mica. Ja els han deixat fer, però hi ha coses que no pot ser. El que no pot ser és que ens trobem un dia les neveres de la sala VIP amb un candau. O la caseta del rec amb un candau. Sense dir res. Si m'ho dius, escolta, jo et diré, no ho facis, o fes-ho, dona'm una còpia i ja... No hi ha problema. Però torno a insistir que no és casa seva. El camp d'esports és del Lleida. Amb un ús permès, temporal, ja veurem com, de l'AM, l'Atlètic Lleida, amb l'AM no tenim cap problema. Cap. Marc, necessitem un altre magatzem per posar... Teniu magatzem. Escolta, canviem el pany d'aquí perquè... Canviem. Però hem de penjar un quadre, hem de moure les cadires d'aquí cap... No passa res, tampoc no cal dir-ho tot, però no es pot anar per la via de fet. Podem canviar panys. No podem fer programes, projectes, propostes que prèviament hem acordat que no es farien i després fer-les. Aquí, perdoneu, però és que jo hi veig mala fe. Jo hi veig una mala intenció aquí. Si jo et dic que no acordem que no ho faràs, per què després anuncies que ho fas? I després encara ens volem vendre com que, ostres, el Lleida, les escoles estan pendents del que digui Lleida. Si som dolents, mira si som dolents que no volem que els nens vinguin al camp d'esports, quan portem 3 anys anant a les escoles. Si no és això, no desviem el tema. Són tonteries, tindrem una bona convivència, però s'ha d'ajustar, com totes les parelles, quan van a viure juntes, no? La tapa del vàter s'ha de tancar i el rentaplats s'ha de posar. Estem en aquest punt, però el que demanem és respecte. Al final vaig més enllà i és una manera de fer que hi ha en aquesta ciutat de determinats grups, èlits, de tirafers. No passa res. Home, no. És respecte. Respecte. Es tracta de respecte. Podríem resumir, Marc, que el problema és tan simple com més diàleg i ja està. Sí. Diàleg i acceptar on són i qui som i respectar Lleida i la història. Ja desapareixerem, que no pateixin. Si les coses no van bé, ja desapareixerem. Llavors tindran màniga ampla i podran fer el que vulguin. Però mentrestant, és una qüestió, efectivament, de, com amb l'AM, saber que venen aquí, no vull dir de prestats, no vull dir això, no. Són ben rebuts, són benvinguts, però que això és casa de Lleida i hi ha d'haver un respecte. Te'n faig un parell sobre la primera part de la roda de premsa. Parles de que la situació està igual que fa 2 mesos, això és bona senyal? Sí, perquè vol dir que estem treballant bé, que l'administrador concursal veu que estem treballant bé
que les administracions veuen que estem treballant bé i, per tant, ens estan donant aquest marge per poder treballar, que és el que nosaltres demanem, que puguem tenir aquest marge per poder treballar, per tant, és bona senyal. I al voltant d'aquest famós pla de viabilitat, potser ho hem preguntat més una vegada, però ja arriba un moment que tots plegats ens perdem. Hi ha algun deadline d'aquests abans d'aquí s'ha de presentar? Hi ha uns terminis processals, evidentment, però jo no faré, no vull posar cap termini ni cap data, perquè tot això depèn de moltes coses. Depèn de com evolucioni la proposta que es faci o que s'accepti definitivament o no per les administracions públiques. Per tant, no vull marcar una data, ja sé que s'està dient 8 o 9 de novembre, jo no marco cap data, perquè això a dia d'avui no ho sabem. No ho sabem. Hi ha uns plaços processals, però aquests plaços processals, mentre s'està treballant, són prorrogables. Per tant, no. El que sí que puc dir, i ho he dit, és que el 98% del pressupost d'aquesta temporada està cobert i nosaltres esperem arribar a 30 de juny. Passi el que passi. A 30 de juny arribarem. L'equip competirà fins a l'última jornada de Lliga i nosaltres arribarem allí, amb independència del que passi amb el procediment concursal. Això també vull fer aquesta crida, que hi hagi tranquil·litat en aquest sentit. Que la gent estigui tranquil·la, que s'està treballant amb això i que l'objectiu és poder arribar a final de temporada. Hi ha converses actives, Marc, amb algú per a que entri o com està aquest tema? Des del 16 de juliol que estem parlant, amb de diferents formes. No estem tan centrats com estàvem centrats, ja vista l'experiència una mica anterior, però s'està parlant amb diferents empresaris, grups d'empresaris, per mirar de tenir aquesta liquidesa que ens permeti complir amb el conveni que es proposi. Estem en converses. I perdona que tiri endarrere, però en relació al conveni de la Lleida, també no sé si el Lleida ha rebut el famós lloguer de cobrament que es va pactar. Sí, en aquest sentit, a nivell econòmic s'està complint tot perfecte, sense cap problema, sí, amb això sí. Molt bé. Sí, molt bé, gràcies.